Hola, amants de l'art. En aquest curs sobre llegir obres d'art, ens centrarem ara en l'obra de Miquel Àngel Tondo Doni, que trobarem a la Galeria dels Uffizi. I comencem, com sempre, plantejant un seguit de preguntes. El Miquel Àngel del Tondo Doni ens mostra uns paisatges, unes històries, com si ell no pertanyés a aquest museu. On és el classicisme que associem al Miquel Àngel? Observem, per exemple, la cara de la Mare de Déu masculinitzada del Tondo Doni amb uns nus que són qualsevol cosa menys bells, equilibrats i ben dibuixats. On queden les seguretats que ens semblava que havíem captat en les obres del Quattrocento? On queda el llenguatge de la raó, de les figures ben definides, del gest elegant, de la composició equilibrada? Ja hem vist al llarg del curs que sovint es donen diverses interpretacions d'una obra i més sovint encara hom sent dir que això és degut al fet que l'art és subjectiu. Analitzar o interpretar una obra d'art és expressar allò que ens comunica? És una qüestió només de percepció, d'emoció, de gust personal? Si comuniquem allò que ens diu una obra, estem parlant de l'obra o de nosaltres? És interessant recordar la diferenciació que fa Roland Barthes entre obra i text. D'obra n'hi ha una, de text, comentaris, anàlisis, percepcions, lectures, molts. I el text no és, òbviament, l'obra, igual que el mapa no és el territori. Però poder entendre una obra, construir un argument, elaborar un criteri, en definitiva, llegir una obra, cal saber llegir, és a dir, construir un model interpretatiu que permeti descodificar no només sobre què tracta, sinó també com s'ha materialitzat aquest contingut precisament d'aquesta manera i no d'una altra. Anem, doncs, ara a construir una diversitat de lectures aplicades al Tondo Doni de Miquel Àngel. I comencem per la fitxa tècnica. Conegut també com la Sagrada Família, és una de les primeres obres pictòriques de Miquel Àngel realitzada amb motiu, segurament, del baptisme, com ho fa suposar l'al·lusió a la teologia baptismal, de la primogènita Maria, nascuda el 8 de setembre del 1507, del mercader Agnolo Doni, un ric teixidor, i de Maddalena Strozzi, la filla de l'home més ric de Florència. Altres, però, consideren que es va fer amb motiu de les noces precisament entre Agnolo i Maddalena, a les que al·ludirien les mitges llunes del Marc. En tot cas, és posterior al gener del 1506, però abans d'iniciar els frescos de la Capella Sixtina el 1508, data en què a Roma es va trobar Laocoon, en el qual Miquel Àngel els va inspirar per a la posa del nu rere Sant Josep. El Laocoon es va trobar el 14 de gener del 1508 a l'emplaçament Esquilí a la Domus Aurea de Neró a Roma. Va ser l'arquitecte Giuliano de San Gallo qui va identificar l'escultura com l'ha descrita per l'autor romà Plini el Vell en la seva enciclopèdica Història Natural. En ella va deixar escrits uns comentaris laudatoris en relació a l'obra que va veure en el Palau de l'Emperador Titus cap a l'any 70. Ha de ser situada per davant de totes, no només de l'art de l'estatuària, sinó també del de la pintura. Fou esculpida en un únic bloc de marbre pels excel·lents artistes de Rodes, Agesandre, Polindor i Atenodor, i representa Laocoon, els seus fills i les serps admirablement enroscades. Va ser adquirida pel papa Juli II i actualment es troba en un nínxol del jardí del Palau Belvedere, que ara forma part dels museus vaticans. Sembla que per al segon nu de l'esquerra es va inspirar en l'Apolo del Belvedere. La referència més propera anterior al Tondo Doni és probablement la Mare de Déu amb el Nen Nu de Luca Signorelli, que té algunes similituds en la composició i probablement la interpretació. De fet, pertanyia a Lorenzo di Pierfrancesco de Medici, que en aquells anys estava molt a prop de Miquel Àngel. En els 90 li havia encarregat dues escultures, ara perdudes, un Sant Joan Baptista i un Cupido dormint. Sobre la seva composició també se sol donar, com a referència, un camafeu amb la figura d'Hèrcules vençut per Eros
ara al Museu Nacional de Nàpols, i un relleu amb un sàtir i Dionís del taller de Donatello, ara al Palau Medici Riccardi. Vasari explica que, acabada l'obra, l'artista va enviar un nen per lliurar-la, però a la petició de 70 ducats com a pagament, Doni, que estava molt atent a la seva economia, va dubtar a gastar tant en un quadre oferint-li només 40. Miquel Àngel va fer retornar el quadre i va dir que no el lliuraria si no li pagaven 140 ducats, és a dir, el doble. A part de l'anècdota, segurament exagerada, és un molt bon exemple de com un artista va anar prenent consciència del valor de la seva obra, trencant amb la lleialtat al client, com era típic a l'època medieval, en la qual la pintura era considerada com un art mecànic, vinculada al treball manual i inferior a les arts especulatives o liberals. En aquest moment, Miquel Àngel ja començava a ser conegut per l'èxit del seu David. Segons Vasari, l'origen d'aquest tondo seria el següent. Va voler el seu amic Agnolo Doni, ciutadà florentí, que apreciava molt les obres velles, tant d'artistes moderns com antics, tenia alguna obra de Miquel Àngel, per la qual cosa aquest va començar la pintura d'un tondo amb la representació de la Mare de Déu, que, agenollada, té en braços el nen i el passa a Josep, que l'està rebent. Miquel Àngel mostra, en el gir del cap de la Mare de Crist amb els ulls fixos en la suma bellesa del fill, la seva meravellosa alegria i afecte, dels quals en fa partícip el Sant Ancià. És l'única mostra pictòrica de Miquel Àngel que es conserva a Florència i que, a més, se li pot atribuir amb certesa. Probablement el marc també va ser dissenyat per Miquel Àngel. Pel que fa a la descripció o anàlisi iconogràfica. A primer pla hi trobem la Mare de Déu amb el nen, que no el té a primer pla, sinó que es gira per a donar-lo a Sant Josep. O és Sant Josep qui el dona a Maria, que està al seu darrere de grandioses proporcions. Té forma de tondo, és a dir, rodona, que s'associa en el Renaixement amb el matrimoni. Maria és la figura més important en la composició, ocupant gran part del centre de la imatge. Està asseguda directament al terra, per tal de fer palesa la seva relació amb aquest món, en actitud de Mare de Déu de la humilitat, i es recolza en la figura viril de Sant Josep ubicat al seu darrere. Una Mare de Déu d'aspecte atlètic arregida, recolzant el seu musculós braç dret sobre el genoll de Josep, mentre està pendent del nen que està passant a o rebent de el mateix Josep. El nen està en un segon pla respecte a la mare, a mans del pare i de la mare, en actitud seriosa i postura inestable. El lactant Herculi puja com si fos un esgraó al braç dret de la seva mare, agafant-se als seus cabells trenats. Sant Josep té una posició més alta en la imatge en comparació amb Maria, potser com a cap de família, encara que aquesta és una característica poc comuna en les composicions de la Sagrada Família. Maria es troba entre les seves cames com si l'estigués protegint. Més enllà del grup sagrat, una balustrada de pedra polida defineix un canvi de nivell i des de la zona inferior s'aixeca un infantil Joan Baptista mirant cap a Crist. Sant Joan Baptista, el patró de Florència, s'inclou amb molta freqüència en les obres florentines que representen la Mare de Déu amb el nen i està ubicat entre la Sagrada Família i el fons. Aquesta balustrada horitzontal crea un espai per a la Sagrada Família i un altre per als cinc nus i Sant Joan Baptista. Tanca l'efecte perceptiu de rotació creat per la postura dels personatges principals i explicita la diferència entre les perspectives i els significats. Al centre, una construcció arquitectònica semicircular forma un mirador o lloc de descans d'un grup de joves nus que s'empenyen o miren fixament o semblen mirar a la llunyania un paisatge apenes escrit d'un mar blau i uns turons que mostren a la falda una certa verdor. La pintura porta el seu marc original, ricament tallat, amb cinc caps que sobresurten tridimensionalment en l'espai,
que poden estar inspirats en un motiu similar que es troba a la porta del paradís de Ghiberti, les portes de bronze del baptisteri de Florència que Miquel Àngel coneixia i admirava. Igual que en els nus del fons, el significat d'aquests caps ha estat objecte d'especulació. El marc també conté talles de mitges llunes, estrelles, vegetació i caps de lleó. Aquests símbols són, potser, les referències a les famílies Doni i Strozzi, atès que les llunes estan unides amb cintes que s'entrellacen amb els lleons, possiblement fent referència al matrimoni de les dues famílies. El significat dels ignudi és objecte de debat, perquè no hi ha cap relació òbvia ni precedents bíblics que el relacionin amb l'escena que transcorre a primer pla. Les figures d'aquests cinc joves nus s'han volgut interpretar com a símbol de la innocència disposada a rebre el baptisme, o bé el nexe entre la fe cristiana i la tradició neoplatònica, segons les idees de l'humanisme renaixentista rebudes per Miquel Àngel a l'escola de Llorenç el Magnífic. També han estat interpretats com a pastors, com els atletes de l'Església, com a àngels que sostenen el sudari de Crist, com els cinc grans profetes de l'Antic Testament o com les diverses edats de l'home. Tornarem a trobar aquestes figures nues en la volta de la Capella Sixtina. Es creu que poden ser àngels àpters, és a dir, sense ales. La Sagrada Família és molt més gran de dimensió que els nus del fons i sembla que hi hagi aigua davant del terra on hi ha els nus. Tota la Sagrada Família mira a Crist, però cap dels nus el mira directament. La Mare de Déu té un llibre damunt dels genolls i com a personificació de l'Església simbolitza l'activitat teològica i divulgativa dels continguts doctrinals i és l'hereva privilegiada per a difondre la paraula de Déu a la humanitat. La planta davant de Joan Baptista té aspectes tan d'Isop com... El blauet és un atribut de Crist i simbolitza el cel, mentre que l'Isop simbolitza la humilitat de Crist i el baptisme. Hi ha un llimoner al fons, el que representa el cedre del Líban i simbolitza tot el que és digne per al cristià. El just florirà com la palmera, creixerà com cedre en el Líban, proclama el Salm 92. El cedre també simbolitza la saviesa divina segons l'Eclesiastès i s'interpreta com a emblema de l'eternitat de Déu. Miquel Àngel utilitza l'isop i l'arbre com una representació visual d'un comentari de Raban Maur, del segle VIII, a la següent cita bíblica. Va tractar de les plantes des del cedre del Líban fins a l'isop que creix a les parets, com es llegeix a Urreis 5.13. I comenta Maur, des del cedre del Líban fins a l'isop que creix en una paret rocosa, tenim una explicació de la divinitat que Crist té en el seu pare i de la humanitat que es deriva de la Verge Maria. El trèvol a primer pla representa la Trinitat i la salvació. La planta anemone, filla del vent en grec antic perquè dura tan poc com una ràfega de vent, que va ser creada per la deessa Venus per honorar el cadàver del seu estimat Adonis, representa la Trinitat i la passió de Crist. El punt de vista que Miquel Àngel escull per a representar els nus és frontal, a diferència del que adopta per al grup central que està vist des de baix. Aquesta forma de representació està lligada a la voluntat, per part de l'autor, de conferir monumentalitat a la Sagrada Família, però també per a diferenciar les zones figuratives contraposades pel significat. Miquel Àngel va emprar dos mitjans per a aquesta obra, pintura al tremp i pintura a l'oli. En aplicar l'oli en capes successives, des del color més intens fins al més lleuger, de la manera que li va ser ensenyada quan era un aprenent, Miquel Àngel va crear un efecte colorista força diferent del dels pintors flamencs de l'època. L'escola flamenca usava la tècnica a l'oli oposada, d'il·luminar des de la brillantor fins als tons més obscurs del pigment. L'efecte colorista de Miquel Àngel s'anomena cangianti, és a dir, que canvia el color quan canvien la direcció dels raigs lluminosos i l'angle des del qual s'observa l'obra, i és típic del seu estil pictòric
i prefigura la seva tècnica a la Capella Sixtina. Els plecs de les robes estan fortament modelats i la pell dels personatges és tan suau que sembla com si fos de marbre. El tractament superficial de les figures s'assembla a una escultura més que a una pintura. Les figures nues del fons tenen el modelatge més suau i l'aspecte de ser precursors dels ignudi, els nus masculins, en els frescos del sostre de la Sixtina. La forma d'aplicar el pigment crea un efecte de fora de focus o de desenfocat en el fons i de detall enfocat a primer pla. El color més vibrant es troba en les peces de vestir de la Mare de Déu, el que significa la seva importància dins del conjunt. La masculinitat de Maria podria explicar-se per l'ús de Miquel Àngel de models masculins de figures femenines, com es va fer per a la Capella Sixtina. Criden l'atenció les imatges tractades com a escultura dintre d'una disposició circular de 120 cm de diàmetre i amb una composició en forma piramidal de les tres figures principals. La base de la línia triangular és la marcada per les cames de la Mare de Déu de genolls, que té el cap girat cap a la dreta, on es troba el nen sostingut per Sant Josep, amb el cos inclinat cap a l'esquerra. Aquesta part superior de la pintura, juntament amb la línia que marquen els braços, denota un moviment en forma d'espiral. L'articulació de l'espai i dels volums, la tensió i el moviment són forts elements anticlàssics. Les figures monumentals semblen estar esculpides en pintura en lloc de marbre, el seu mitjà preferit, i d'aquesta manera sembla que tenen un autèntic pes. Per tot plegat, es considera el punt de partida del manierisme. Pel que fa a les lectures i a les interpretacions, s'han anat comentant els diversos problemes que presenta la interpretació d'alguns elements d'aquest tondo. La pròpia disposició de la Sagrada Família, molt allunyada d'altres models iconogràfics, el fet que la Mare de Déu estigui rebent o donant el nen a Sant Josep, el significat del signe ignudi, així com els dels cinc caps del marc, o la relació entre el primer terme i el signe ignudi, etc. Davant d'aquests interrogants, com s'han anat construint les diferents interpretacions del conjunt i per a les diverses parts de l'obra? Des d'un punt de vista formalista, Heinrich Wolfin considera el tondo com una reacció de Miquel Àngel al cartró perdut de Leonardo per a la pintura de Santa Anna, la Verge i el Nen, exposat a l'església de l'Annunciata a Florència el 1501. Suggereix que el tondo podria veure's com una peça de la composició en la qual Sant Josep substituiria a Santa Anna, destinat a desenvolupar el màxim moviment en un espai força reduït, una pintura el significat real de la qual radicava en la seva concentrada plasticitat. Aquest enfrontament entre Miquel Àngel i Leonardo també és recollit per Sidney Friedberg, que analitza la pintura com l'intent de Miquel Àngel per a millorar l'estructura clàssica de Leonardo mitjançant els seus propis termes escultòrics, intens modelat, unió de les parts com si fossin peces interdependents d'una mateixa massa de pedra, ús del color a l'estil de Ghirlandaio. Charles de Tournay va destacar l'extraordinària claretat del modelat i la força dels contorns vermells perfilats de les parts nues, donant la impressió de plasticitat escultòrica. També comenta la nova manera d'il·luminar, tant la falta d'atmosfera envoltant com la llum difusa i la presència de taques de llum que emfasitzen l'engruiximent de les formes, produint l'efecte de marbre polit. Interpreta el contingut religiós del tondo com una síntesi global de l'evolució espiritual de la humanitat, com la successió de les diverses èpoques de la història de l'home. Els ignudi representarien la civilització pagana anterior a la instauració de la llei divina, Antelegem, habitat pels joves afebs de la paret. El món sublege, o de l'era mosaica de Moisès, estaria representat per Maria i Josep, que personifiquen a la humanitat de l'època hebraica.
i el món subgràtia, l'era de la redempció, que simbolitza la humanitat protegida per la gràcia divina, personificada per l'encarnació de Jesús, aixecat per damunt de tot. Sant Joan Nen seria l'element de transició i unió entre les tres edats. A partir d'aquesta lectura de Tolne i de Crist com un atleta olímpic, Colin Eisler interpreta tant a Crist com a la Mare de Déu com als atletes victoriosos de la virtut. Aquesta interpretació s'estén també als caps esculpits sobre el marc original, dues sibil·les representant l'edat pagana, dos profetes representant l'edat mosaica i el cap de Crist representant l'era de la redempció, amb frisos intermedis d'animals, màscares de sàtirs i l'emblema dels estronzi. Paul Borowski, basant-se en el text de Vasari, considera el Tondo Doni com una imatge devocional. Maria i Josep semblen presentar el nen a l'espectador. Crist es presenta en el quadre com un regal. Aquesta composició de presentació podria estar referint-se al nom del comitent de la peça, Doni, en italià, regals, i ajuda a fonamentar la tesi que fos ell qui el va encarregar. Basant-se en aquesta metàfora de Crist com a regal, la participació de Maria en la pintura estaria relacionada amb l'elevació de la sagrada forma durant la missa. Roberta Olson posa en relació el Tondo Doni amb la importància de la família i amb l'esperança dels Doni cara a tenir fills. Representaria el desig del comitent de tenir un fill com a producte del bon matrimoni exemplificat per la Sagrada Família. Per això, en la pintura s'hi veu l'acció recíproca entre Josep i Maria en relació al fill i considera que Miquel Àngel assigna molta importància a Josep a través dels colors de la roba, groc, que indica l'aspecte diví de la família, així com la veritat, i porpra pel llinatge provinent de la casa de David. A més, Josep és important en aquesta pintura perquè fa referència al segon nom del tercer fill de Doni que va viure més enllà de la infància. Per la seva banda, Leo Steinberg va subratllar la posició de Maria entre les cames de Josep com a inquietantment propera, tenint present la convenció visual clàssica d'associar aquesta relació especial entre els adults amb l'acoblament amorós. I va intentar salvar la virginitat de Maria reinterpretant Josep com a Déu Pare, valent-se de la comparació de Bernardino de Feltre de Josep com a representant de Déu a la Terra i el seu matrimoni com una unió còsmica de la Mare de Déu de la Humilitat com a deessa de la Terra amb el Déu del Cel. Mirella d'Ancona considera que la imatge reflecteix la visió de Miquel Àngel sobre les funcions dels membres de la Sagrada Família en la salvació de l'home i de la immortalitat de l'ànima. El Tondo Doni mostraria a Crist en el moment de la seva encarnació, sortint del cos de la Mare de Déu per aprendre la forma humana, empenyent cap amunt amb la seva cama dreta, emergint de l'esquena de Maria, i el gest de l'infant seria una benedicció amb la qual Maria esdevendria immaculada. Formula aquesta interpretació a partir de l'observació que la ubicació de la Mare de Déu i la seva emfasització haurien de respondre al seu paper en la salvació de l'home. Ella és la Mare de Crist i la millor intercessora davant d'ell. Miquel Àngel, que havia estat fortament influenciat pel dominic Fra Girolamo Savonarola a Florència, estaria utilitzant la pintura per a defensar el punt de vista dels maculistes, una filosofia de l'ordre dels dominics que rebutja la idea de la Immaculada Concepció de Maria. El problema teològic es pot resumir amb la següent pregunta. La Mare de Déu té el pecat original o és immaculada des de sempre? Si té el pecat original, com podia infantar a Crist? O només va ser immaculada des de l'instant de la gestació o del naixement de Jesús? I si no té el pecat original, on rau el caràcter humà de Crist? Per a molts, la creença en la Immaculada Concepció de Maria era una llegenda sense fonament i sense raó de ser. Al segle XII es va establir la seva festa el 8 de desembre, data no casual, ja que resulta ser 9 mesos abans
de la festa de la Nativitat de Maria, que és el 8 de setembre. En aquest debat hi va intervenir Tomàs d'Aquino, defensor de la doctrina Santificatio in utero, que absolia, però no lliurava a Maria, del pecat original. Aquesta teoria va ser defensada pels dominics. Duns Scoto, per contra, assumeix la defensa de la Immaculada Concepció, és a dir, que la Mare de Déu havia estat preservada del pecat des del mateix instant de la seva concepció. Seran els franciscans els que defensaran aquesta postura durant molt de temps. En el fons, doncs, és un altre episodi de la lluita entre dominics i franciscans, lluita que, en part, venia donada pel control de la Inquisició. Al segle XVI, el potent orde jesuïta s'aliarà del costat immaculista i al costat dels franciscans i faran front comú contra els dominics. El conflicte entre partidaris i detractors va persistir durant els segles XIV i XV, en el qual Roma es va mantenir al marge fins que Sixquart, franciscà, va publicar el 1477 la Constitució Cum Praexcelsa, establint un ofici i una missa de la festivitat, però no es va definir un dogma com a tal. El Renaixement no va fer sinó augmentar les polèmiques. Luter i els reformadors protestants es van manifestar totalment en contra de la definició de la Immaculada Concepció i, de retruc, per al costat catòlic, va triomfar l'afirmació immaculista. El Concili de Trento crearà tota una nova teologia que, si bé està basada en la pròpia tradició catòlica, serà una teologia i una doctrina oposades als protestants. Però entre els catòlics seguia la discussió. Pius V, dominic, el 1570, es va veure obligat a prohibir els aldarulls en els sermons sobre la qüestió immaculista. El dogma de la Immaculada Concepció, també conegut com a Puríssima Concepció, afirma que Maria, mare de Jesús, a diferència de tots els altres éssers humans, va estar exempta del pecat original i, per tant, des del primer instant de la seva concepció, va estar lliure de tot pecat. Aquest concepte va ser afirmat com a dogma pel papa Pius IX el 8 de desembre de 1854 en la butlla Ineffabilis Deus. La concepció dels maculistes, doncs, és que la Mare de Déu no va rebre la seva santificació en néixer, sinó en el moment de l'encarnació de Crist, de manera que la imatge representa el moment de la santificació de Maria, mostrant el nen Jesús beneint-la. Per això el nen està representat com si estigués emergint de les espatlles de Maria per a prendre forma humana, formant part de Maria, però al mateix temps afirmant la seva superioritat sobre ella. D'altra banda, argumenta que els nus s'han d'interpretar com a pecadors que tenen dret a la roba per a la neteja i la purificació per mitjà del baptisme. Per tant, l'aigua que separa els pecadors de la Sagrada Família, més enllà de la franja horitzontal de la balustrada, es pot veure com les aigües de separació que s'esmenten en la Bíblia. També sosté que les cinc figures poden representar les cinc parts de l'ànima. L'ànima superior, l'ànima i l'intel·lecte a l'esquerra, i l'ànima inferior, la imaginació, la sensibilitat i la facultat nutritiva a la dreta. Una representació visual dels punts de vista de Marsilio Ficino que Miquel Àngel referencia en altres obres. Suggereix també que les dues figures de la dreta de Maria representen la naturalesa humana i divina de Crist, mentre que els tres de l'esquerra representen la Trinitat. Connecta, doncs, el Signudi amb la Sagrada Família a través de les alegories neoplatòniques formulades en la teologia platònica i en el comentari sobre el Simposi de Ficino. Indrigeum contextualitza la pintura en la societat florentina de l'època, recordant que tondos com la Madonna de la Humilitat de Luca Signorelli eren originalment pintats per a adornar els palaus florentins. El 31 de gener del 1504, Agnolo Doni, de 31 anys, es casava amb Maddalena di Giovanni Strozzi, de 15 anys. El 1503 i 1504, Agnolo també havia començat la renovació del palau familiar al Corso dels Tintori
prop de la Santa Croce, un barri de classe obrera dels teixidors i tintorers de la llana on Miquel Àngel s'havia creat. Se sol datar el Tondo en els primers anys del matrimoni de Doni, associant-lo, com hem vist, ja sigui amb l'esdeveniment en si o amb l'esperança de la parella de tenir fills. Descendent d'una antiga família popolano de teixidors de la llana, Agnolo passava, amb aquest matrimoni, a estar connectat amb una de les famílies més il·lustres i riques de Florència. Jeun interpreta la destacada presència de Sant Josep en el Tondo de la Madonna de la Humilitat tant en termes religiosos com socials. D'una banda, subratlla la creixent elevació de l'estatus teològic de Josep durant el segle XV. D'una altra, les paraules de lloança per al pare de família com s'esdevé en el tractat de la família de Leo Battista Alberti. Regina Stefania, proseguint la línia de Gium, considera que el Tondo Doni és una manifestació florentina del sacrament del matrimoni segons l'epístola als Efesis del Nou Testament. Que les mullers se subjectin als propis marits com el Senyor, perquè el marit és el cap de la muller com el Crist és el cap de l'Església, el seu cos, del qual és també Salvador. Ara bé, així com l'Església se subjecta al Crist, també les mullers s'han de subjectar als marits en tot. Per això, l'espòs deixarà el pare i la mare i s'ajuntarà a la seva esposa i seran una sola carn. Ho anomena l'enigma famós que considera que es pot desvetllar en termes dels dos aspectes del sacrament cristià del matrimoni, la unió en una sola carn de marit i muller i la unió espiritual entre Crist i una ànima humana individual. Seguint la teologia del segle XV, Miquel Àngel retrata Maria com una dona humil, dominada i posseïda pel seu viril guardià Josep, la parella unida com si fossin dos en una sola carn. Per a compensar el seu parentiu simbòlic, el pintor li atorga el paper de model de virginitat, una musculosa mulierem fortis. De dona ideal, qui en pogués trobar? Val incomparablement més que cap perla. El cor del seu marit confia en ella i no deixa de treure'n profit, es llegeix a Proverbis 31:10. Miquel Àngel, doncs, tenint present les necessitats polítiques i socials de la nova República Florentina, pren com a punt de partida dues importants representacions de la feminitat, que pel que sembla el van impressionar negativament. La Judit de Donatello i Sant'Anna, la Verge i el Nen de Leonardo. I s'hi oposa, mostrant a Maria com a mulier fortis, dona forta, l'esposa ideal, dominada i posseïda pel seu marit, i ho fa amb la introducció d'una temuda dona masculinitzada en el grup familiar, però intenta conciliar la Mare de Déu amb el seu paper d'abnegació a través d'una neoplatònica mistificació de la seva relació amb Crist en termes de possessió divina a través dels comentaris de Ficino i Sant Pau. I en aquest procés de remodelació de la Sagrada Família com un ideal per a la societat florentina republicana, el jove Miquel Àngel refà i ennobleix tant el patró com a ell mateix com a pintor, en el seu estil escultòric recentment inventat, l'aspro stile. Terme que probablement prové de Dante, que fa una distinció entre el dolce estil nuovo per a passatges amorosos i lírics i l'aspro stile per a temes polítics. I d'aquesta manera, la tècnica utilitzada per Miquel Àngel ens permet subratllar el caràcter polític de l'obra.